L'orgànica que generem i separem a casa i que dipositem al contenidor o a la porta amb el nostre cubell és recollida per un equip de persones que la trasllada a la planta de tractament. La seva feina és molt important, perquè no només recullen aquesta brossa, sinó que també enregistren la participació dels usuaris i detecten les incidències que es puguin produir. Separar bé l'orgànica a casa i deixar-la correctament segons el sistema que toqui facilita la feina dels operaris de la recollida i, sobretot, la de tots els veïns i veïnes d'Arenys de Mar. Separa bé l'orgànica, diposita-la en bossa compostable i a les zones porta a porta utilitza el cubell. Fem pujar la recollida selectiva i millorem els nostres carrers. A Arenys de Mar recollim porta a porta l'orgànica perquè el nostre termòmetre del reciclatge millori dia a dia. Connecteu a arenysdemar.cat i veieu el que hi guanyem tots. L'any 2020 hem d'arribar al 60%. Entre tots és possible.